35 anys d'història, que ja és una història important, de la qual me sent part, una història per fer que les persones joves siguin protagonistes de les seves vides i no mers espectadors de la vida d'altres. Moltíssimes felicitats i per molts anys més. 35 anys donant suport als joves és invertir moltíssim en futur. Espero que se pugui fer per molts anys. Felicitats. Moltes felicitats pels vostres 35 aniversari. Són els mateixos anys que he complit jo, o sigui que tenim ja la mateixa joventut i espero que en siguin molts més. Així que endavant, gràcies per la tasca que feu i ja ho sabeu, qualsevol cosa que puguem ajudar, allí estarà la Consellería. Desde la Consellería de Sanidad queríamos mandaros una felicitación por esos 35 años del Consell Valencià de la Juventud, en la que habéis aportado una mirada constructiva, creando la escuela de la ciudadanía de la que vosotros formáis parte. Moltes felicitats per el vostre 35è aniversari i molts èxits, molts més èxits en un futur immediat, perquè els vostres èxits són els èxits de totes les valencianes i tots els valencians. Una sincera enhorabona pel camí recorregut aquests 35 anys. La defensa de la joventut és la defensa del futur. Seguim. Moltes felicitats, continueu treballant per tots els joves del país i que els vostres èxits seran els nostres també. 35 anys en la vida del poble valencià, 35 anys d'autonomia, 35 anys de Consell de la Joventut, una escola de ciutadania, una escola per la que ha passat moltíssima gent que avui és la que fa i demà farà el poble valencià. Enhorabona, moltes gràcies.